La UAB és l'única universitat de tot l'estat espanyol que ofereix els graus combinats en llengües. Si t'interessa l'anglès i el català, et recomano el grau en estudis d'anglès i català. Tant se val si t'interessa més la literatura o la lingüística. Amb aquest grau ampliaràs els coneixements en diferents àmbits i no ho faràs només en una llengua, sinó en dues. Els graus filològics combinats donen la possibilitat als estudiants d'adquirir una sèrie de competències avançades en lingüística, literatura, cultura, en dues llengües, sent una d'aquestes llengües l'anglès, tan important com és avui dia en un món globalitzat. Els estudiants que triïn fer graus combinats, llavors amb la formació que obtenen, tenen la possibilitat de buscar sortides professionals en una gran diversitat d'entorns multilingües, multiculturals i internacionals, com pot ser, per exemple, les indústries culturals, el món editorial, l'educació, la traducció, la interpretació o bé fins i tot la comunicació. Si vols aprendre un nou idioma, el millor que pots fer és estudiar el teu propi idioma. Com més coneguis el català, més fàcil et serà entendre com funciona l'anglès. Per tant, i al contrari del que podria semblar, combinar dues llengües en un sol grau et permet professionalitzar-te en totes dues. També podràs comparar la literatura catalana amb l'anglesa i la nord-americana i veure què es feia a tots tres llocs en un mateix moment. El grau combinat d'anglès i de català et permet professionalitzar-te en l'àmbit que més t'interessi sense que això et privi d'aprofundir en detall també en altres matèries. Vaig cursar el grau en Estudis d'Anglès i Català. M'ha parescut una molt bona oportunitat, ja que m'ha oferit una visió global, tant de la llengua com de la literatura, en els dos idiomes, i a més m'ha permès fer una visió comparativa buscant semblances i diferències entre elles. L'enriquiment no només ha estat cultural, també ha estat metodològic, ja que la manera de fer les classes o la feina que t'emportes per fer a casa segueixen una manera de treballar molt diferent.